Comencem. Davant les notícies que apuntaven a una nova oferta a la CUP per desbloquejar la investidura del president, Junts pel Sí ha volgut clarificar la seva posició. No hi ha presidències corals ni grans novetats en ofertes, gairebé tot és sabut. És, però, l'estil i arronsa propi de tota negociació. L'esperança és l'última cosa que es perd. En un comunicat, Junts pel Sí ha aclarit els termes exactes de la proposta que fan a la CUP sobre la presidència de la Generalitat. Després de confirmar les dues proposicions fetes durant el ple d'investidura, recordem, una presidència, una vicepresidència econòmica i dues macroàrees de benestar social i d'exteriors, i que en 10 mesos el president se sotmetés a una qüestió de confiança, la novetat estaria ara en els mecanismes de coordinació. Es crearia una mena d'organisme de coordinació de la presidència amb aquestes 3 àrees que permetria prendre les decisions de forma col·legiada, reforçant la idea de govern de transició. Tot plegat un pèl alambicat, com ha reconegut el mateix president en funcions durant un acte amb el sector de l'automoció. Ni avui, ni demà, ni dissabte entrarem a valorar res d'això de manera pública perquè entenem que ja fa uns quants dies vam donar la veu a les militants de la CUP i, per tant, seran elles qui diumenge, entre totes, valorem totes les coses que tenim sobre la taula. La pilota segueix en el terrat de la CUP, que aquest diumenge es podria pronunciar en una macrotrobada a Manresa. Una macrotrobada, una assemblea. No sé què us diu l'olfacte, si finalment el desllorigador serà dominical, diumenge hi haurà una decisió que pugui desencallar el govern provisional. Enric, què et diu el teu nas? No ho sé, jo si fos la CUP, com a mínim no investiria res fins que no hagi començat la campanya electoral, perquè... Però si justament es vol que sigui l'inrevés? Ja, justament per això. No, perquè es trobarà que investeix el Mas i aleshores es trobarà l'OMS fent discurs, diguem, a la campanya electoral, un discurs absolutament pactista que deixarà la CUP en fals. O sigui, això... Estàs abonant l'agonia del govern provisional fins al 9 de gener o vols eleccions al març? Sí. No, és el que faci falta. És que jo crec que es complica molt la cosa. És a dir, totes aquestes ofertes amb aquestes estructures noves i noves institucions de coordinació, tot això, si tu vols fer un procés d'independència, justament el que necessites és simplificar l'administració, no pas complicar-la més. Dona una sensació de repartiment del poder que no té cap sentit. És evident que si el Mas es queda, és igual quin sigui el repartiment, ell manarà per una senzilla raó, perquè és l'antic president, i per tant és el que domina tots els ressorts de la Generalitat. Aleshores, el Mas va fer una conferència en la que va dir que si feia falta ell aniria a l'últim, tancant simbòlicament la llista. Sí, d'acord, ha anat quart i era el candidat de Junts pel Sí. Però escolta, ha perdut, és a dir, li ha faltat un diputat. És molta mala sort. De fet, és una mala sort típica de la gent perfeccionista. Ha volgut ser tan perfecte que li ha faltat un diputat. La CUP no vol investir. Doncs que no l'investeixi, però estan intentant posar la CUP en fals, com van fer amb Esquerra, i l'única cosa que aconseguiran és embolicar més la troca. És com jo ho veig. Laia, no sé si ets tan... A veure, jo la teva pregunta, és que ja no sé què és ser optimista i què és ser pessimista, si em permets posar-ho en dubte. Ser optimista seria dir, bueno, sortir d'una situació d'interinitat d'un govern provisional i passar a un govern investit. Soc pessimista en termes d'estabilitat. Ara, això pot representar-se en escenaris molt diferents. Per tant, si m'acullo a la pregunta que feies, què passarà diumenge? La pregunta era això, exacte. Sí, exacte. Jo crec que, finalment, diumenge han de prendre posició, un posicionament o altre a la CUP. Molt em temo, en els termes que he sentit avui la proposta, la nova conformació d'aquesta proposta... Tampoc sembla tan nova. No, per això ho dic, justament em refereixo a això. No tan nova respecte al que es va dir a l'última sessió del debat d'investidura. Anava això, Xavier. És a dir, que em temo, diguem-ho així, que avui el que hi ha hagut bàsicament és una reiteració del que ja es va exposar el dia del debat, del segon debat d'investidura. El diari ara parlava de... Hi havia una informació que deia que si tots serien presidents. Sí, no, és evident que pel que hem vist en el detall no és així, que hi ha un president, que hi ha un vicepresident, que hi ha a continuació, tal com estableix la normativa institucional des de l'Estatut a la llei de la presidència, un ordre protocolari que el següent que seria la Neus Munté i a continuació el Raül Romeva, un portant temes socials, l'altre portant temes internacionals o transparència. Sí, i una miqueta de calaix de sastre pel que he vist, i que a partir d'aquí es diu hi haurà una certa, diguem-ho així, hi haurà reunions de coordinació de tots quatre. Anava a dir, més faltaria, no? És a dir, amb
amb l'etapa que ve, home, va bé que ens ho Afers diguin, exteriors, interiors, però justícia i vull governació. presumir que encara que no ens ho diguessin, en formaria part en qualsevol Però no us sona tripartit, tota aquesta... És a dir, diguem, us imagineu la premsa comentant les reunions de coordinació? O sigui, no us sona tot plegat una mica embolicat al camarot dels germans Marx? El que és una proposta que Convergència, perquè jo crec que és qui porta el pes de les negociacions amb la CUP... Estàs encostipada, no? Sí, estic encostipada. Es nota, oi? És la proposta que va posar damunt de la taula fa uns dies, però s'intenta maquillar com alguna cosa nova quan en realitat és la proposta d'aleshores. El que aquestes darreres setmanes veiem com es dona el pes, com si el pes del futur del procés estigués bàsicament en el sostre de la CUP, com si el futur del procés depengués de la CUP, i això en realitat és mentida, perquè en la taula de negociacions aquí veiem que hi ha la CUP, que hi ha Junts pel Sí, en concret Convergència Democràtica, que posa damunt com a sí o sí l'opció que s'ha d'investir. Convergència Democràtica i tots. Oriol Junqueras ha dit el nostre candidat és Artur Mas. Així es diu, però està clar que... Raül Romeva diu el meu candidat és Artur Mas. Això és el que es diu, però en el seu moment... Si no ens creiem ni el que ens diuen, ja podem tancar la barraca. A vegades s'ha de posar una mica en dubte què ens diuen. Però Artur Mas va ser un candidat que bàsicament va imposar Convergència en les negociacions. Aleshores, aquí el que hem vist és que per la seva part la CUP sí que ha fet propostes alternatives de presidenciables i en concret fins i tot ha proposat una persona de Convergència Democràtica de la direcció com és Neus Munté, i per tant veiem que la CUP ha mogut fitxa i fins i tot ha fet una proposta que jo diria Déu-n'hi-do per ser la CUP, proposar fins i tot algú de Convergència, i en canvi Junts pel Sí, en concret Convergència Democràtica, no es mou de la seva posició. Quan en el seu moment... Diu el teu nas si hi haurà acord o no, però si el teu nas està encostipat, doncs podem preguntar. I no només el meu nas, de fet el diumenge és una trobada de valoració, d'opinió, i en última instància serà una assemblea extraordinària de la CUP qui acabarà decidint. I creus que serà allí on es decideix o no? Encara no? Jo crec que per la lògica de la CUP i el seu funcionament segurament serà una assemblea extraordinària que prendrà aquesta decisió. No la de Manresa. No, la de Manresa no. Francesc Serès? No sé, a mi el que més m'interessa és el conjunt de fotos que va sortint de tot el país amb tota aquesta negociació i veure quina era la distància que hi ha entre la CUP i una part de Convergència, que és la que finalment, des d'un marc com l'independentista, no ha pogut trobar un encaix i no ha pogut sumar forces. Això és la part que a mi diguéssim, em crida més l'atenció, perquè sabia que era el desllorigador de tot plegat, és a dir, si aquestes dues parts podien arribar a un acord, que Mas sigui president o no, al final és un símbol de que hi ha una part, segurament la part més osant, la part més endavant, la part més dura de la CUP, per dir-ho així, i una part de Convergència, que podria estar representada pel Francesc Homs, i per altra part un sector més de llibergència, que aquest sector és com oli i aigua, i aquest era el gran repte que teníem en el procés, és a dir, saber si això podia entrar més enllà de la part més festiva, que eren les manifestacions, si podia acabar encaixant. Si això encaixava, era un gran punt de partida per poder tirar endavant una proposta seriosa tirar endavant vol dir sense les desconfiances mútues, sense el joc per sota la taula, sense la pressió que ha exercit sobre Esquerra, Convergència, etc. Sense repetir els errors del passat. Això veiem que és molt difícil, que de moment no és possible. És que de fet ens van estar dient que aquestes eleccions del 27 seran unes plebiscitàries i en realitat avui la dificultat en les negociacions mostra que no eren només unes plebiscitàries, que evidentment el tema de la qüestió nacional era un eix central, però que hi havia d'altres debats en joc, en particular quin model d'estat, quin model de país, i aquí evidentment hi ha visions diferents de la Catalunya que cal. I sobretot unes parròquies pròpies. Jo crec que és la trampa aquesta, Jo crec que la trampa, justament tota aquesta trampa de la unitat, amb la qual s'ha estat insistint des de fa molt temps, és la trampa de l'Estat. És impossible, un país no està fet per anar en bloc com si fos Nord-Corea. És a dir, quan a Nord-Corea van tots en bloc perquè hi ha un dictador. No, és veritat, un país està fet de gent molt diferent. Doncs la Moncloa és una mica pion-yang, perquè en passen tots. Per això no ho han dit des de Madrid, Els processos d'independència es fan amb referèndums d'autodeterminació, justament perquè només es discuteix una cosa i queden molt més enllà dels partits. És a dir, si es volia fer una independència, el que s'havia de fer era un referèndum d'autodeterminació. I un referèndum d'autodeterminació, el Rajoy no el podia parar de cap manera. Després haguéssim vist com això s'aplicava o no. La teoria política ja la sabem, una altra cosa és la realitat del dia a dia en aquest país. És que el que és fals és que per fer la independència calgui que el Francesc Homs i no ho sé, el Pau Llonch es posin d'acord. Això és mentida. No és així, no cal. Només cal que tots dos posin sí
en una urna. Ja m'estàs dient el No, mateix. és l'única cosa que cal. Tota la resta és trampa. Hem de ser conscients d'una cosa, és a dir, com deia l'Ester, aquestes eleccions se'ns van dir que eren plebiscitàries i si s'opta, diguem-ho així, a falta, no com a primera opció, perquè realment el que es volia és que hi hagués un referèndum, però al final qui proposa que aquestes eleccions siguin considerades un plebiscit és qui les convoca. I en el moment que les convoques tu has de saber que no només estàs dipositant un sí o un no, sinó que la següent decisió que hauràs de prendre és l'elecció d'un president i la conformació d'un govern. I per tant, quan tu dius que sumen la CUP i Junts pel Sí, has de saber que et sumarà per tot el que passarà a partir d'aquell dia. I no sumen, i estem veient que no sumen. Però dèiem abans la metàfora aquesta, heu fet servir aquesta frase del maig del 68, no creieu que la CUP pot veure que sota les llambordes de la plaça de Sant Jaume, és a dir, sota el poder institucional, hi ha la clau també per governar el destí? Bueno, l'has fet servir tu, la que potser sota les llambordes qui cal qui miri és Artur Mas, no? Que potser la clau del destí de Catalunya està justament sota els seus peus, perquè aquí el que està al debat és si el procés depèn d'una persona o una persona depèn del procés, no? Però és que és mentida, és que segueix sent un debat fals. Jo no crec que sigui un debat fals, perquè si Artur Mas fa un pas al costat, el desllorigador que ell mateix apel·lava en relació a la CUP està a les seves mans. Segurament la independència tampoc es concretarà. Jo, per altra banda, també penso, entenc en quin sentit ho dius, però també penso alhora en una part, crec que a més podríem dir que fins i tot important, de tots aquells que van agafar la papereta de Junts pel Sí el 27S, crec que per un perfil important de votants, i tots tindrem moltes cares i molts amics i molts coneguts al cap, el fet de que el candidat d'aquella opció a la presidència fos Artur Mas era una opció, diguem-ho així, claríssima, o un argument claríssim per agafar aquella papereta. Per tant, per tot aquest perfil de gent, també entenc, diguem-ho així, que si desapareix Artur Mas d'escena, aquesta majoria que semblava representar-se el 27S deixa de ser una majoria sòlida. I no tan sols això, sinó que tindràs que hi ha molta gent que s'estimarà més tenir un Mas-Colell que un Busqueta, és a dir, que trobaràs moltíssima gent que dirà aquest discurs polític a mi no m'interpel·la en absolut perquè m'està portant cap a llocs que realment m'espanten. Això en tot cas s'hauria de veure, també en el seu moment es va dir que de les maneres Ada Colau seria alcaldessa de Barcelona i en canvi la història ens ha demostrat que allò que sembla impossible a vegades acaba sent del tot possible. I a banda hi va haver una enquesta ara fa un mes de Metroscòpia, hi va haver una enquesta de Metroscòpia que deia que un 71% de la població catalana preferia un president que no fos Artur Mas i un 80% dels votants de la CUP tampoc volen Artur Mas. Per tant, veiem que hi ha un cert malestar amb les polítiques que ha vingut desenvolupant fins ara president del país, això sí, però bueno, ja sabem. No, però de tota manera... El que de totes maneres, bueno, ja sabem, les enquestes i aquests sondeig d'opinió estan allà. Qui pregunta ja respon, no? No, però tampoc no ens estranyem, és a dir, ara imaginem, clar, aquí tenim el posicionament sobre la taula d'Esquerra Republicana i de Convergència Democràtica, però si en lloc d'imaginar-nos els dirigents de, ens imaginem els votants de, que les enquestes es fan als votants de i no als dirigents de, pot haver algun dirigent, però majoritàriament són votants, quan tu li preguntes a algú que històricament ha votat a Esquerra Republicana o que si ha votat a Junts pel Sí és arribant-hi des d'Esquerra Republicana i se li pregunta qui voldries que fos president, el normal és que no et digui Artur Mas, sinó que et digui algú dels que ell hauria votat si no fos per aquest escenari. Puc fer una petita reflexió? Per tant, tampoc em sorprenen tant aquestes xifres. D'on venim? Les eleccions del 2012 per què es van fer? Per fer un referèndum d'autodeterminació. I el Pere Navarro anava amb el programa de fer un referèndum acordat amb l'Estat. I el Mas va dir que faria un referèndum sí o sí. Bueno, amb aquella ambigüitat, però va dir que faria un referèndum sí o sí. I Esquerra va dir que faria un referèndum. De fet, Esquerra sembla que deia que ja directament, si guanyaven les eleccions, directament proclamava la independència. O sigui, aquest era el llistó. Aleshores, guanya Mas però no treu aquella majoria excepcional que havia demanat. I Esquerra Republicana li ofereix suport durant tota la legislatura per fer un referèndum d'autodeterminació. I aquest referèndum d'autodeterminació no es fa. I aleshores tornen a convocar unes altres eleccions, com vosaltres dieu, dient que són plebiscitàries i que l'important i l'únic tema és declarar la independència. Molt bé. Aquest plebiscit, segons, es guanya, en el sentit que hi ha molt més vots que sí que no. A mi em sembla una salvatjada perquè per fer la independència has de fer un referèndum d'autodeterminació, unes plebiscitàries, però bueno, fas unes plebiscitàries, ho han decidit així. Fan una declaració al Parlament i ara tenim la senyora Forcadell fent al·legacions al TC perquè la política fiscal, diguem, del govern de Madrid no... Vull dir que el problema és que si no et concentres en l'única sola cosa
que pot desllorigar el tema de la independència i ho barreges amb altres coses, sempre acabarem Però hi ha hagut els intents, diguem, aquestes eleccions es fan d'aquesta manera perquè no se cedeix la competència per fer un referèndum. Però aleshores, si l'única cosa que s'ha de fer és la independència i després s'han de fer eleccions, no cal que el senyor Mas sigui president. Si l'única cosa que s'ha de fer és tallar amb l'Estat i fer unes eleccions constituents en què els partits es tornin a presentar per separat, i això era un referèndum, com diuen, que en realitat no ho era, i s'ha vist que no ho era, perquè a més tens tot el bloc d'Unió i tot el bloc de Podem que no saps ni contesta, que no saps si sí o si no, aleshores el senyor Mas no necessita ser president. Jo el que vull dir és que si es barreja la independència amb altres coses, com per exemple si el senyor Busquets és conseller d'Economia o és el senyor Mascolell, deixa'm, Enric, que justament hi afegim altres coses.